Benvinguts i benvingudes a aquesta xerrada informativa per als nous funcionaris en pràctiques sota el lema Ja soc funcionari, per fi m'ho heu aconseguit. A partir d'ara, què hem de fer? Anirem explicant a poc el que suposa ser funcionari en pràctiques. Com ha dit el Joaquín, la presentació, els meus companys, jo que faré la presentació d'aquesta xerrada, el Joaquín, que ja el coneixíeu de l'any passat, i les dues noves incorporacions a l'equip, que són la Bea i l'Alfred. Com ha dit també Joaquín, moltes felicitats, ja estem dins. A partir d'ara tot serà molt més fàcil i senzill per tots nosaltres. Aquí teniu un petit índex dels temes que tractarem i si teniu qualsevol dubte, al final farem un torn obert de paraules, podeu anar escrivint en el xat, intentarà donar respostes a tothom i si alguna cosa no la sabem o se'ns acaba el temps, doncs per correu, per WhatsApp, ja sabeu els canals de comunicació que tenim oberts. Bé, ja soc funcionari. Funcionari en pràctiques des del dia 1 del 9 del 2024. Avui, en principi, ha estat la presa de possessió i sereu funcionari de carrera a 31 del 12 del 2024. Apa, amb les uves ho festejarem per tot dual. Mentre no tinguem plaça definitiva, serem funcionari en expectativa de destí o funcionari provisional. La definitiva s'aconsegueix mitjançant el concurs de trasllats, que aquest any, a la tardor, al novembre, en tindrem i tots vosaltres estareu obligats a participar. Això és un petit esquema, després insistirem una mica més. Bé, mentre no se té plaça definitiva, s'ha de participar obligatòriament en tots els concursos de trasllats. Si te donen plaça definitiva, seràs funcionari definitiu en la teva plaça i després podràs participar voluntàriament en concursos de trasllats, bé per demanar una comissió de serveis o bé perquè te vols traslladar a una altra comunitat o a un altre centre. Però això ja serà voluntari. Si en aquest concurs de trasllats que pot passar, esperem que no, perquè sortiran moltes places, esperem, no et donen definitiva, continuaràs sent funcionari en expectativa de destí. I aleshores estaràs obligat també a participar en les adjudicacions provisionals de l'any que ve al juny. D'acord? Si aquesta tardor participeu al concurs de trasllats i al mes de maig no us han donat una plaça definitiva, haureu de participar en les adjudicacions provisionals a fi de tenir un destí provisional per començar el proper curs al setembre del 2025. Nomenament de funcionaris en pràctica. Suposo que això ja, aquest tràmit ja l'heu fet avui, us heu presentat al centre, era obligatori presentar-se avui. Si no ho feu en els 5 dies, aquí posa 2, la normativa posa 5, però bueno, tothom s'ha de comprovar avui perquè podeu perdre tots els drets derivats de la participació en el concurs de trasllats. Suposo que també haureu emplenat i signat electrònicament el formulari de presa de possessió i si no ho heu fet ja, sisplau, demà, no trigueu més perquè pot haver-hi problemes. Això és la informació que us va enviar el departament, allò que donis d'alta de Muface, que clar, no et podies donar d'alta de Muface quan t'ho van comunicar, sinó avui, dia 2 de setembre. Corre massa pressa? Doncs de moment no, després en parlarem. Us he copiat més que res això perquè aquí hi ha una cosa molt important, que és presentar el formulari de dades bancàries. Sobretot, les persones que han treballat ja pel departament no han de fer res en aquest apartat, però la gent que ve de fora o que no ha treballat mai pel departament ha de presentar el formulari de dades bancàries, importantíssim, perquè si no, no cobrarà. I clar, treballar gratis no està bé. Continuem. Una altra cosa, el del curs telemàtic, però també en parlarem. Fase de pràctiques. Vinga, comencem lo seriós.
Aquí, al juliol, va sortir la resolució que regula la fase de pràctiques. Aquesta fase de pràctiques té un període d'avaluació d'activitat docent i, si cal, la realització i superació d'un curs de formació. Aquest curs de formació és només per a les persones que han treballat menys de 6 mesos i no s'heu de preocupar. La direcció del centre li arriba un llistat dels docents que han de fer obligatòriament aquest curs i la direcció us ho comunicarà personalment. Mira, t'has d'apuntar al curs perquè has de fer aquest curs. Bé, la fase de pràctiques té una durada de 3 mesos i mig i ha d'acabar com a màxim el 30 de desembre de 2024. Si hi ha absències justificades, la comissió dictaminarà quin és el període mínim. De totes maneres, aquesta data de presa de possessió pot finalitzar com a màxim el 20 de desembre de 2024. O sigui, pràcticament, el període de pràctiques abarcarà aquest primer trimestre, perquè, evidentment, a 31 de desembre tothom ha de tenir la fase de pràctica superada i, per tant, ser nomenat ja funcionari de carrera. Aquí us explicava això, el personal que hagi treballat menys de 6 mesos ha de fer aquest curs de formació, aquí està l'enllaç, però com a tal no us preocupeu, que us avisaran la direcció del centre. Més que res, això ho hem posat perquè tingueu informació sobre què és el curs, com es planteja, què s'ha de fer, tot això. Bé, això és important. Les persones que aquest trimestre estan de permís de maternitat, de paternitat, estan de baixa d'incapacitat laboral. Bé, aquestes persones se'ls amplia el temps d'avaluació i podran ser avaluades excepcionalment fins al 31 de maig. El mateix, si han de fer el curs finalitzarà a 30 d'abril de 2025 i hi haurà un període extraordinari per apuntar-se. Si per qualsevol motiu algun de vosaltres no pot completar el període mínim d'avaluació ni en el primer trimestre ni a 31 de maig, sereu avaluats al proper curs escolar. I, per tant, el vostre nomenament com funcionari en pràctiques s'endarrerirà un any. Avaluació de període de pràctiques. Això és bàsicament el que ens heu fet arribar que us provoca més angoixa. Res. Nosaltres no coneixem a ningú que hagi suspès el període de pràctiques. I aquest any, amb la quantitat de gent que hi ha, és que no hi haurà prou inspectors, no sé com se les idearan, serà complicat. Sobretot perquè també es dona la casuística que hi ha molts caps de departament que a la vegada també són funcionaris en pràctiques. S'han d'avaluar a si mateixos i als companys, en fi. Bé, és un tràmit. Sobretot, no cometre cap barbaritat. O sigui, ser un docent amb el que això implica. Puntualitat, complir amb el que se't diu, tenir un cert ordre a l'aula, el que fem normalment quan donem classe. Important, les activitats i la programació al dia, perquè, clar, la comissió avaluadora en qualsevol dia pot venir l'inspector o pot venir el director o qualsevol persona de la comissió avaluadora pot entrar en classe a avaluar la vostra tasca. Per tant, important, porteu al dia les vostres activitats de programació didàctica. Podeu portar un diari de classe apuntant el més rellevant, el que feu cada dia, que també us servirà per elaborar la vostra memòria de pràctiques si cal. I si no, com un dietari. El dia que vingui l'inspector, mira, tal dia he fet això, tal dia he fet això. És una mena de tenir-ho tot una mica ordenat. Tingueu cura de la seguretat dels vostres alumnes. Sobretot això és important. Tenir els alumnes contents, els pares, que sabeu que es queixen molt.
tenir una mica de tacte, del talant, que diguéssim. I, sobretot, important, consulteu els vostres companys, que tenen molta experiència i us poden ajudar. I després de tot això, podríem dir com en Juli César. Weni, wiri, wiki, llegué, vi i vencí. Això està topau. La veritat que és molt senzill. No us demanaran res que no estigueu acostumats a fer en tots els anys que heu portat com a interins. Superada la fase de pràctiques. Doncs el que dèiem, superada la fase de pràctiques, a 31 de desembre sereu funcionaris de carrera. Hem dit que el vostre destí serà provisional i, per tant, haureu de participar en les adjudicacions provisionals i també en el concurs de trasllats fins que tingueu un destí definitiu. Qui és funcionari definitiu? El que té una plaça definitiva. I això s'aconsegueix mitjançant el concurs de trasllats. Important, sobretot perquè tenim molts companys que venen de la Comunitat Valenciana. El primer destí definitiu ha de ser a Catalunya. Una vegada que hem obtingut a Catalunya, en el proper concurs de trasllats ja podem demanar, concursar, per traslladar-nos a una altra comunitat autònoma, a un altre centre, el que sigui. En el moment que ja tinguem plaça definitiva a Catalunya, podem demanar també comissions de serveis. Les comissions de serveis es demanen dintre del període d'adjudicacions provisionals. I si un vol canviar de centre perquè no li agrada, jo què sé, la ubicació, no hi ha parc i no li agrada el director, la directora, el que sigui, es pot demanar una altra plaça definitiva, però això, com ja hem dit abans, és participació voluntària dintre del concurs de trasllats. Tornem a insistir que quedi clar. Concurs de trasllats. L'objectiu del concurs és aconseguir una plaça definitiva. Aquesta convocatòria només està destinada al personal funcionari, no poden participar interins. Qui està obligat a participar? El funcionari provisional, perquè el seu objectiu és aconseguir una plaça definitiva. Tots vosaltres, com a funcionaris en pràctiques, esteu obligats a participar. A Catalunya, a diferència de la majoria de les comunitats autònomes de l'Estat, aquest concurs de trasllat es convoca cada 2 anys, perquè és el concurs general, el que convoca l'Estat. A altres comunitats també està el concursillo, que diuen, que és el concurs dintre de la comunitat. Torno a insistir, el proper concurs de trasllat serà a tardor d'aquest any i esteu obligats a participar en aquest concurs i en tots els que es convoquin posteriorment fins que tingueu la vostra definitiva. Us hem posat aquí sota les 2 últimes resolucions de convocatòria de concurs de trasllats, la de mestres i la de personal de secundària. Adjudicacions. Bé, tampoc m'entendré massa perquè això ja ho coneixeu. Si no teniu plaça definitiva, heu de treballar el proper curs i, per tant, participeu obligatòriament en les adjudicacions que, com bé sabeu, surten al mes d'abril i maig. Vinga, règim sanitari molt fàcil. Vinga, anem a parlar d'això una mica perquè avui m'han arribat consultes que ens sorprenien, no? És que jo no quiero ser de Muface. A veure, no és que tu vulguis o no. Tothom, en el moment que és funcionari en pràctiques, tothom passa a pertànyer a Muface. Tothom. Perquè és la mutualitat de funcionaris civils de l'Estat. I us heu d'inscriure obligatòriament. Suposo que ja avui us haurà arribat al correu en les instruccions. Si no, també teniu aquí l'imprès de sol·licitud d'afiliació i ho podeu fer. Aleshores, una vegada que sou de Muface, vosaltres podeu escollir el vostre règim sanitari, l'assistència sanitària. I dintre de Muface podeu continuar en seguretat social, no canvia bàsicament res,
o bé optar per les entitats privades. Les privades que podeu consultar o apuntar-vos són Adeslas, Asisa o DKV Seguros. Aquesta informació que us donem de Muface és bastant general. És que s'ha agafat el toro el dia 2, quasi no hem començat el curs i toma, ja. Intentarem el més aviat possible parlar amb la directora general de Muface i fer una reunió telemàtica exclusivament de Muface. Perquè hi ha cosetes que està bé que us les expliquin ells. Jo què sé, pues, lo de la tarja sanitària. A veure, tarja sanitària. Tothom, la tarja sanitària que teniu ara de Seguretat Social no serveix ja. El moment que us afilieu a Muface tindreu una tarja nova. Les receptes. Pues les receptes s'ha de tenir un talonari. Si sou de Seguretat Social, pues ara no ho sé. Veus? Jo no ho sé perquè no cal. Però si és d'una entitat privada, has de tenir un talonari de receptes i que l'has de portar sempre amb tu quan vagis al metge. Totes aquestes coses és les que pensem que és molt millor que us l'expliquin personal de Muface. Prestacions i descàrrega. A veure, aquí us hem posat també sol·licitud de talonaris de receptes i altres prestacions, perquè tingueu una mica d'informació. Què vol dir aquestes prestacions? Doncs bé, Muface dona ajudes. Ajudes, per exemple, per oculars, dentàries, de pròtesis, i n'hi ha un munt més. Aquí entreu, veureu totes les prestacions. No és una cosa, a veure, no us fareu rics, no penseu que serem Muface, perquè potser per un empàs no sé si són 20 o 30 euros o 10 euros, no me'n recordo, i les gafes són 20 euros, però mira, si te dan 20 euros, doncs ja tens per un sopar, per un sopar discret, d'una persona només a un lloc no massa car. També veureu que us podeu descarregar el parc de baixa per incapacitat. Us recomanem que sempre que hagueu d'agafar la baixa, el porteu, perquè hi ha molts metges que tampoc s'enteren i us fan el parc de baixa normal i després l'heu de tornar a omplir i heu de tornar al metge. Què més volia comentar-vos? Important, això, subsidi per incapacitat temporal 91 dies. Això és molt important. Si una persona agafa la baixa i supera aquest període de temps, 91 dies, ha de demanar un subsidi a Muface, perquè a partir de 91 dies el departament deixa de pagar un complement i aquest complement el paga Muface. Aquest tràmit, que podia ser automàtic, ja sabeu que s'agrada molt la burocràcia, et demanen demanar-lo, valga la redundància, amb un paper, que és el que diuen subsidi. Estic anant bastant de pressa perquè vull donar una visió bastant general, de coses concretes i escoltar-vos i veure quins dubtes teniu. Però tots aquests temes de Muface concretament us ho explicaran molt millor les persones encarregades de Muface que ens faran la xerrada. Una altra cosa important. Què passa amb els meus anys de servei com a interí? Bé, doncs res. Continuareu rebent l'antiguitat que teniu, si teniu estadis, si teniu trienis, tal com està ara. Si estàveu treballant pel departament. En cas que vingueu d'una altra comunitat autònoma, haureu de demanar que us siguin reconeguts els serveis prestats. Per tant, a la comunitat autònoma de procedència heu de sol·licitar l'annex A1. I després, quan el tingueu, us poseu en contacte amb nosaltres i us explicarem com ho heu de fer per enviar-ho al departament. Trienis. Els trienis són automàtics, no s'han de demanar i es cobraran cada 3 anys, adquirireu un trieni per experiència en qualsevol administració pública. O sigui, si també he treballat en l'Ajuntament, també seran reconeguts els serveis prestats. Els serveis prestats a la privada, ja us ho dic, a la privada i a la concertada no serveixen per a trienis. Aquí teniu la sol·licitud de començament de trienis també i estadis. Bé,
els estadis, paraula màgica. En principi, a data d'avui, encara el primer estadi s'assoleix al 9è any. Tal com va dir el departament, al novembre està previst que hi hagi una regularització i que posin en vigor l'acord que es va aprovar, no me'n recordo, al mes de març aproximadament així. No heu de fer res. Automàticament s'us posarà el vostre comptador al dia, s'us reconeixerà el primer estadi als 6 anys i el segon al 12 i així successivament. És que tinc 15, doncs mira, si tens 15 ja tindràs 2 estadis i et faltaran 3 pel tercer. Val? I bé, aquesta és ràpida. Vinga, ya decía la Baltasar Gracián, lo bueno si breve, 2 veces bueno. Ara jo tanco la presentació i us escoltem i ens digueu els dubtes que tingueu, d'acord?